Bon dia, és 16 d'abril, són les 3 de la tarda. Repercussions de la pandèmia en l'àmbit cultural, sabeu que n'hi ha hagut a tot arreu. I ahir la tarda vam anunciar la suspensió de la capitalitat de la sardana que teníem a la nostra ciutat durant aquest any 2020. Passem del 2020 al 2021, serem capitalitat de la sardana l'any 21 i tots els actes que teníem organitzats i que havíem fet conjuntament amb l'Agrupació Sardanista de Sant Feliu i amb la Confederació Sardanista de Catalunya els posposem per l'any 21. Vull agrair la col·laboració que hem tingut de l'alcalde de Balaguer i de l'alcaldessa de Sant Cugat per la comprensió que són les capitalitats dels anys següents, que han acceptat traslladar doncs, la seva capitalitat un any després i que Sant Feliu pugui celebrar la capitalitat com la teníem organitzada, que som, ja sabeu, la ciutat natal d'en Juli Garret i crec que bé s'ho mereixia. Sobre les altres afectacions en les activitats culturals que teníem a la ciutat, de Thyssen o de Portaferrada, de moment totes les activitats que es desenvolupen a partir del mes de juliol segueixen la seva programació normal i veurem com avancen depenent de com anem evolucionant en la pandèmia. De moment no hi ha modificacions en aquestes dues que us deia, així com tampoc per descomptat a la festa major que és el mes d'agost i que això ens queda molt, molt lluny al calendari i que espero doncs, que la puguem fer amb normalitat. Un tema que us comentava ahir sobre les afectacions a les empreses, vull agrair a tots els que us heu posat en contacte amb l'Ajuntament i que heu omplert el formulari que van penjar a la pàgina del guixos.cat per conèixer l'afectació que tenia a les empreses turístiques o comercials de tot l'àmbit i també els autònoms, que aquestes són les dades que ens faltaven conèixer. El 67% de les empreses que us heu posat en contacte a l'Ajuntament, que heu omplert aquest formulari, el 67% sou autònoms i això us permet també conèixer la vostra opinió i en la qual poder actuar. Hem començat les trucades i tindrem aquesta trucada personalitzada a totes les empreses de Sant Feliu per conèixer la vostra afectació i a partir d'aquí com podem col·laborar des de l'Ajuntament. També anunciar-vos que avui s'ha obert una subvenció nova que ha sortit de la Generalitat i que s'acaba just quan s'acabin els fons d'aquesta subvenció, vull dir que cal actuar ràpid i és una subvenció que va dirigida a les petites empreses turístiques i als autònoms, als professionals independents del món del turisme. S'ha obert avui i s'acabarà el termini jo crec que ben aviat, perquè té uns fondos molt, molt limitats. Vull dir que cal que us dirigiu a la pàgina web i mireu si podeu tenir aquesta subvenció per poder-la demanar i que crec que és val la pena conèixer-la. Un altre tema que us volia comentar és sobre el tema de les donacions i quan parlo de les donacions que s'estan fent al 327000, que són les que destinem a la Fundació Surís, normalment dic que és a l'Asil Surís, em refereixo per descomptat a la Fundació Surís, que engloba els dos geriàtrics, tant el de l'Asil Surís com el de Sant Feliu Gent Gran. Que sapigueu que tot el que rebem, les donacions que esteu fent, tant d'entitats com i persones individuals, van destinades a tots dos geriàtrics que estan englobats dintre de la Fundació Surís. I per acabar, un tema d'higiene, que també m'agrada destacar, els que aneu als súpers i sortiu de casa amb guants, no els llenceu al carrer una vegada sortiu del supermercat. És un tema d'higiene que ens afecta a tots i al voltant dels supermercats hi ha molts guants de plàstic. Us demanaria que, sisplau, que els portéssiu a casa o que els tiréssiu en una paperera o allà mateix al mateix supermercat, però no al carrer. Val? Doncs res més. Ens veiem demà. Gràcies.